Bueno, donem pas i li agraïm la presència i la seva intervenció a Vicent Moreno i Beisauli, president d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua, que serà l'última compareixença d'esta comissió d'estudi d'esta legislatura. Donem la paraula i les gràcies per la presència. Molt bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, jo en nom d'Escola Valenciana vull agrair que ens hàgiu convidat així vostès a aquesta compareixença perquè segurament que alguna coseta podem ajudar a millorar, no? Aquesta és la intenció. Bé, nosaltres volem exposar una sèrie de consideracions sobre el rendiment escolar, que és la pregunta, però segurament que alguna coseta més deixarem caure. Com a president d'Escola Valenciana, jo vos dic que soc mestre, en aquest cas soc un director d'una escola pública i en valencià, i són dos conceptes, pública i en valencià, i això entra en el tema d'escola de qualitat. I les aportacions intentaré que siguin el més concises i clares a partir de la meva experiència com a mestre, perquè el càrrec que ocupe és conjuntural de l'entitat, no? N'hi ha qui se'n va a passejar, n'hi ha qui fa escola fora de l'horari escolar. Les meves argumentacions m'agradaria explicitar que l'aplicació de la LOMCE al nostre sistema educatiu, mitjançant el decret de currículum de primària, al qual hem presentat un contenciós administratiu de part d'Escola Valenciana, que ha estat aprovat aquest estiu, això ja comença seguint la primera pedreta que entrebanca encara més l'objectiu de millora del rendiment escolar. La LOMCE, en aquest cas, frena en sec l'objectiu d'aconseguir alumnat plurilingüe que domine en igualtat de condicions les dues llengües oficials i tinga una millor competència en una tercera llengua com és tan important com l'anglès. El plurilingüisme que està aplicant-se no és un plurilingüisme real, i això ho dic en sinceritat des de l'escola que estic treballant. Aquesta llei empobreix i fonamenta la desaparició de la democràcia participativa dels centres, la potenciació de les comunitats d'aprenentatge i de les metodologies d'ensenyament pròpies de l'escola d'avantguarda cap a la qual volem avançar. Totes les coses que vaig a dir segurament no estan inventades, però vostès com a polítics pot ser que estiguen al corrent o no, però els que saben d'ensenyament i d'escola sí que saben que això està ahí. I no són coses noves d'ara, són de fa molts anys, del 60 podem parlar i del 70. Aquesta llei deixa orfe la participació democràtica dins dels centres, una qüestió importantíssima, i se tenen que passar totes les coses dins. Per a conformar les línies bàsiques de treball i millora, nosaltres volem argumentar unes conclusions que vàrem fer en el 5è Congrés d'Escola Valenciana, que va ser especificades en l'any 2013 i que no han caducat. Són del 2013 i estan vigents. El títol d'aquest congrés, ho dia clarament, diu «L'escola valenciana, un model de qualitat més enllà del plurilingüisme». Amb aquest imperatiu de la LOMCE i les retallades és impossible abordar el que nosaltres allí plantejàvem. La millora del rendiment escolar s'aconsegueix amb un sistema educatiu plurilingüe real, i això hi ha que fer-li cas als que saben d'això. Saben les universitats, i en concret saben les unitats d'educació plurilingüe de les universitats d'Alacant, de València i de la Jaume I, de Castelló, que estan conformades per acadèmics i per experts de prestigi que estan preparats en aquesta matèria i, per tant, haurien d'escoltar-los. La Conselleria d'Educació i el govern valencià haurien d'escoltar el que ells suggereixen. Cal fer un reenfocament profund per al professorat, que els docents s'interioritzen que tots els ensenyants valencians són professorat de llengües i no hi ha assignatures de llengües i prou. Una llengua s'aprèn quan s'utilitza, però com és una llengua de transmissió de coneixements en qualsevol matèria, això fa que el professorat de matemàtiques, el professorat de música, el professorat d'educació física també estan ensenyant llengua, per tant han d'estar suficientment capacitats. Capacitats lingüísticament, també el requisit corresponent, que això ho tenim clar que està fet en primària i ho tenim de fa molt de temps, i que sí que hem de dir que la consellera Català en el seu moment va aprovar la capacitació lingüística de secundària, això també està ahí, no hi ha que escoltar-ho. El que sí que hi ha que tindre clar és que aquests professors, a part de tindre aquesta capacitació, haurien d'estar sensibilitzats en que les arrels del nostre territori i del nostre país, el valencià és un tret importantíssim, i això ho tenen que tindre no perquè ho hagin de transmetre així, sinó perquè a més de transmetre el coneixement han de transmetre l'estima per la llengua. La millora del rendiment escolar també s'aconsegueix amb una inversió real en les TIC, eines imprescindibles per a
per a estar enxarxats, que és el que en aquest moment, en aquesta època, ens pertoca. Intentar donar solució a les retallades en qualitat educativa. Les TIC a l'ensenyament esdevenen canals d'intercanvi d'experiències educatives, innovadores i instruments per a treballar noves formes de desenvolupament del coneixement de l'aprenentatge. És el moment de la reflexió, de com les nostres pràctiques van a millorar l'ensenyament i com l'organització dels centres va propiciar-ho. Front a aquesta burocratització que de vegades ens marquen, necessitem aplicar els nostres postulats des de dins. I això vol dir, dins de l'escola, veure les metodologies i els debats que se produïsquen intercanviant les millores que se fan en certes escoles i enriquir-nos mútuament uns als altres. Cal concebre el temps escolar de forma diferent i això se contradiu amb l'aplicació de la LOMCE que ens marca sessions de 45 minuts, que això en primària, que és on jo treballo, en primària i en infantil, això és inconcebible i és un desficaci, molt clar, un desficaci perquè això no funciona. I bueno, se fa el que se pot, però no és el que voldríem per a millorar. Aleshores, aquest apartat està ahí. A partir d'ahí, el personal docent hem de considerar-lo, a veure, el més important en esta societat és, per a nosaltres, pensem que és l'educació, la sanitat i la democràcia, però viva la democràcia. En aquest cas, el personal docent hem de cuidar-lo bé, perquè resulta que si el personal està content, els alumnes estaran contents, que és el que volem, que estiguin feliços quan estan estudiant. El personal docent no són recursos, són persones i són professionals. N'hi ha molta gent que no ho contempla així i, per tant, de vegades les paraules no s'utilitzen correctament i afecta a la persona. N'hi ha gent molt capacitada per a poder ensenyar als xiquets a reflexionar, a crear, a construir, a participar i a decidir. Són persones que en el seu dia a dia fan el seu treball, no d'una forma robòtica, sinó atenent a les necessitats d'aprenentatge d'un alumnat divers. Els recursos són materials i el professorat és un conjunt de persones que formen un equip humà, al qual cal respectar i facilitar-li les eines necessàries per aconseguir entre totes i tots una bona feina educativa. El respecte a la dignitat de les persones que s'esforcen per dur endavant la seva tasca a l'aula és fonamental, com també és fonamental l'ampliació de docents de reforç i la disminució de les ràtios per aula a tots els nivells educatius. O sigui, en el tema de les retallades i el que estàvem parlant abans en l'altra intervenció dels contractes de programa, etc., de vegades se perd plantilla i això repercuteix en no poder atendre adequadament als alumnes que tenen necessitats educatives especials. Això és el que sol passar. Això és un marc teòric que volíem plantejar-vos i ara passaré a explicar-vos la realitat a peu d'escola. A peu d'escola que posaré un exemple. Em basaré en l'experiència que tinc jo com a mestre. Jo duc 36 anys treballant de mestre i en aquest cas en l'escola on treballo duc 30 anys. Farà el setembre que ve. Fa 29 per a ser exactes ara, en aquest moment. I aquesta escola que jo me l'estime com una més perquè passes allí més hores que de vegades a casa, com a director i com a mestre d'escola que soc de l'escola Jaume I el Conqueridor, a la qual esteu convidats a vindre i ara després concretarem el que vulgueu per a fer una visita guiada, però que m'agradaria que poguereu participar d'estar dins d'una aula de 29 xiquets de 3 anys, que són els que tenim de ràtio, de 3 anys sols un matí, per a veure què vol dir això en directe, perquè això és un poquet complicat d'entendre des de fora. Nosaltres estem intentant que la nostra escola, des de l'any 77, 1977, que se va crear l'escola, estem intentant treure-la de la marginalitat i treure del fracàs escolar que en aquell moment ho era, en l'escola aquella. Jo vaig començar a treballar en l'any 85 en aquesta escola. En l'any 77 es va obrir aquesta escola i com no hi havia consell escolar municipal, ara me passa a la trajectòria concreta d'escola. Estic mirant el rellotge, si me passa. En aquell moment sols hi havia 2 escoles públiques a Catarroja. Catarroja té uns 28.000 habitants, ara té 5 escoles públiques, 3 concertades, un institut públic, un concertat. Bé, el mapa escolar de Catarroja divers, no cal entrar en això, que també parlaríem. En aquell moment hi havia 2 escoles públiques. I les 2 escoles públiques, quan van obrir l'escola nova al mig del camp, perquè algú va cedir els terrenys allà al mig del camp, que no hi havia cap edificació, les 2 directores de les escoles públiques van decidir que allí anaven a anar estos i estos i estos. Ja sabeu el que vol dir, no? Triaets, perquè com elles anaven a quedar en l'escola bona, doncs anaven a quedar-se en els millors alumnes. I l'escola on jo treballo,
començar sent una escola marginal i una escola selectiva dels alumnes més dolents que hi havia en aquest moment en el sistema educatiu d'aquesta localitat. Alumnes que van ser especialment conflictius i que alguns han anat a l'hotel i sé que de vegades s'envien a les persones que se porten mal. Tot l'ensenyament era en castellà, fins que no estava la llei d'ús, com sabeu. La llei d'ús, en l'any 83, ja sabeu la llei d'ús que va ser aprovada, i ahir no s'entén el que vaig a dir ara, no s'entén per què passa tot això que estem parlant del valencià. O sigui, s'aprova per cap vot en contra, estem tots d'acord, i continuem tragant-li traca cada vegada que parlem del valencià. I ara continuem, perquè com anem cara a eleccions, doncs ahí estem. En la llei d'ús de l'any 83, nosaltres, les escoles públiques, algunes concertades cooperatives varen començar ja a fer ensenyament en valencià sense la llei d'ús i demanaven permís al Ministeri d'Educació per a poder donar classes en valencià. I ahí teniu les cooperatives. Nosaltres en algunes escoles començarem a partir del 83. La nostra començarà l'any 1986. I si feu un gràfic fàcil, podeu fer dues columnes, perquè la nostra escola té dues línies, una línia en valencià i una línia en castellà. En aquell moment era tot en castellà i nosaltres teníem tot en castellà i la línia que començàrem en valencià en 4 anys, tenia 4 anys en valencià, amb 14 o 15 xiquets. Passem a 5 anys i va augmentant poquet a poquet. Aquest inici que se fa, van ser la primera escola del poble i van ser una de les primeres de l'Horta Sud. I en aquest moment començar a tindre nom l'escola Jaume el Conqueridor, que també li diuen el Secanet, que és la partida de camps on estava, no? Perquè preguntes per el Jaume a Catarroja i no saben dir-te, se diu el Secanet. Aleshores, el que passava va ser que moltíssima gent de la localitat que volia valencià per als seus fills anava venint allà. En un moment donat ja van obrir altres escoles en la localitat, en el pas del temps, i diguem que durant aquests anys el centre teníem 2 escoles en una. Així de fàcil, per entendre el fracàs escolar ja que veuré això també, perquè nosaltres hem passat aquests passos que recomanaríem. En un moment donat nosaltres teníem un programa d'ensenyament en valencià i en l'altra línia teníem un programa d'incorporació progressiva, com sabeu, la línia en castellà. La línia en castellà estava la matrícula amb la gent de la situació econòmica sociocultural més desafavorida i la línia en valencià estava nodrint-se de molta gent que se creia el que volia fer per als seus fills i que era de la zona o de fora de la zona, perquè nosaltres teníem zona. Per al tema de valencià en aquell moment teníem zona única, ja teníem aquella zona única a nivell de Catarroja, perquè era la primera escola en valencià. Aleshores, allí n'hi havia una diferència i nosaltres ho notàvem molt a l'hora de fer activitats. No podíem fer el mateix les ofertes que fèiem per als alumnes de castellà que per als alumnes de valencià i se creava una dicotomia allí difícil d'entendre, no? I friccions inclús en el professorat, que també és difícil per a la convivència interna. Si els professors no se duen bé, com va funcionar l'escola bé? Aleshores, passava això i al setembre de 1998, o sigui, a l'any següent de començar jo de director, vàrem plantejar que teníem una demanda excessiva de valencià i molt xicoteta en castellà. I el que feia falta era explicar les coses bé. L'administració, en aquell moment, la inspecció educativa i l'administració va veure que sí que se podia fer i va ofertar que poguérem ofertar les 2 línies en valencià. Una línia la tenim tota en valencià i l'altra l'anaren convertint a poquet. De 3 anys, que començarem a treballar des de 0, des de 3 anys, i vam anar cap amunt. Això va ser especialment enriquidor perquè anàvem les classes, nosaltres les estàvem equilibrant. La matrícula venia a l'escola i nosaltres organitzàvem les 2 classes i per tant ja mesclàvem a la població, mesclàvem eixos escolars, amb la qual cosa aquest desequilibri que n'hi havia abans anava suavitzant-se, perquè dins de les aules ja teníem de tot. Al setembre del 2008 ens passà que l'alumnat que venia, era el moment de la forta immigració que vingué d'altres nacionalitats i això passava als finals quasi en el 2000 i fins al 2008 ahir teníem molta afluència. Aleshores vam veure que nosaltres estàvem fent ensenyament en valencià, però realment la metodologia que haurien d'utilitzar, la correcta, per atendre adequadament a aquestes famílies, era el programa d'ensenyament d'immersió. Aleshores vam decidir això, ho argumentem pedagògicament, farem l'estudi perquè hi havia que tindre un percentatge d'un 80% de no valencianoparlants, i no parla de castellà només, parla d'altres llengües, i canviarem a immersió. Aquesta escola, que és la que us acabo d'explicar, marcada en negatiu en l'any 1977, i que al 1986, des de 1977 a 1986 que començava en valencià, continuava marcada. Era aquella escola, i això ho podeu corroborar en el poble, perquè ho diu la gent, diu, aquells d'allà dalt, és el que deia l'anterior alcalde, aquells d'allà dalt, que eren més del Secanet,
estaven marcats, perquè havien tingut un alumnat un poquet diferent, no? Sí, senyor Xirivella, sí. A partir d'ahí, no, el senyor alcalde, ell feia una referència, simplement. O sigui, que ho diu el senyor alcalde i ho diuen més gent. Sí, no hi ha ningú problema. Sí, això és una manera de parlar la gent del poble que diu és d'allà dalt, que era l'escola de dalt, res més. Però ja sabien el que volia dir. Aleshores, nosaltres, aquesta escola que ens ha passat això, tot això ha anat canviant i ara tenim una escola on l'alumnat és feliç aprenent en valencià. Tot això malgrat les poques facilitats i poques inversions que fa l'administració en les escoles públiques. Ara tenim allí unes quantes mancances d'infraestructura que ja les arreglaran quan vulguin. De moment ara ens han tancat allí una zona perquè n'hi ha una zona que està perillosa. Bueno, doncs ja vindran a arreglar-ho, de moment. Però en aquestes facilitats nosaltres anàrem fent feina. I la feina dels professionals i treballadors d'ensenyament és impagable i es hauria de reconèixer i respectar, com hem comentat abans. Actualment, la nostra escola podem dir que és un referent en quant a un model d'organització, perquè estem ara, des de fa 2 cursos, des del 2012, com a comunitat d'aprenentatge i com a renovació pedagògica per a l'organització interna nostra, seguint les normes que marca Conselleria, o sigui, sense eixir-se'n dels paràmetres, d'horaris, etc. I per el mig hem guanyat una sèrie de prèmits, i estan allí en la pàgina, que estem esperant que algú ens pregunte què feu ahir i com és que ha aconseguit aquests prèmits. Un premi de normalització lingüística del Baldiri Reixac, que així a la Comunitat Valenciana no se fa cap d'aquestos. El 2011 varen guanyar uno del Premi Crearte del Ministeri de Cultura a nivell d'Espanya, perquè resulta que era l'únic que guanyàrem a nivell d'infantil de tot l'estat espanyol, de 15.000 euros, i en el 2014 el Premi Fernando Ginés de los Ríos també del mateix estil d'infantil i solament l'únic a nivell estatal. En conclusió de tot això que vos acaba de dir, ara veuríem què és el que necessitem per a millorar, perquè això és que vos he contat l'experiència, perquè jo sí que l'he vist en directe, que sí que ha canviat la situació i se pot fer, però s'ha de fer facilitant les coses i tinguent una ràtio més senzilla, un número corresponent com tocava, les plantilles s'hi haurien de mirar bé, les plantilles del professorat, perquè està clar que en alguns llocs possiblement, si hi ha que fer arranjament escolar i s'obren unitats o s'obren, hi haurà que estudiar-ho bé, però no així directament tema econòmic, simplement. I l'autonomia dels centres, perquè els recursos econòmics que s'envien als centres moltes vegades venen molt supeditats. I, a més, en l'altra intervenció, algú de vostès ha dit que en inversió educativa s'ha invertit el 24,1% del pressupost. O sigui que és molt alt, però hi hauria que matisar-ho en educació, sí, i ara vull matisar això. Si ho dedicaren a l'escola pública, segurament que estaríem un poc millor, perquè n'hi ha una derivació directa, que aquest pressupost té un gruix gran que va dedicat a l'escola concertada, perquè una escola concertada té uns recursos que no té l'escola pública. L'alumnat és el millor... Però si me deixen acabar... L'alumnat és el més important i per a nosaltres massa sovint l'administració educativa ho oblida, que és el preferent. Per a garantir una educació d'excel·lència a la qual tingui accés tothom, calen unes polítiques educatives serioses per al foment de l'ensenyament públic de qualitat i plurilingüe, que és sinònim d'ensenyament que té com a llengua vehicular el valencià. No ho dic només jo, ho diuen els diferents estudis fets sobre el tema i els quals podem facilitar als membres d'aquesta comissió si ho demanen. Si en demaneu alguna dada, ens donareu el correu i nosaltres vos la facilitarem. No hem preparat un dossier ni res, hem fet una intervenció que era directa per a vosaltres i a partir d'ahir vostès ens demanen el que vulguin. La millora educativa és possible amb la derogació de la LOMCE. Les ruego silencio para que pueda terminar la intervención. ¿De acuerdo? Gracias. La millora educativa és possible amb la derogació de la LOMCE i la creació d'una llei educativa valenciana que potenci els aspectes que hem comentat. D'aquesta manera, l'alumnat valencià tindrà una preparació impecable i dominarà diverses llengües, 2 elements indispensables per a tindre garanties d'èxit en el mercat laboral i, d'altra banda, per a donar la millor formació possible als valencians i valencianes del futur. Si es vol eliminar el fracàs escolar, caldrà fer cas als mestres i invertir en l'educació pública amb recursos que actualment estan destinant a la concertada. A més, si es vol aconseguir ciutadans competents en les llengües oficials i amb la llengua estrangera, es deurà estendre el programa òptim que és el d'immersió. I, com no, escoltant els mestres, podeu visitar qualsevol centre.
i això farem la gestió burocràtica que pertoca per a que pugui vindre qui vulgui vindre. Nosaltres ho fem d'esta manera. Qui vol vindre a l'escola s'apunta a la comunitat d'aprenentatge com a voluntari i té la porta oberta, perquè ho tenim gestionat d'aquesta manera. I a partir d'ahir se busca quin horari és el que podeu vindre per a observar qualsevol moment del dia, l'horari de menjador, l'horari dels grups interactius, l'horari del pati, per a vindre en directe a un centre i veure què passa en una aula, en aquest cas he dit 29 en infantil, podeu passar una aula de primer i de segon, que tenim 30, i també és prou divertit. Això és veure en directe una escola i comentar allí quines necessitats tenim. Jo comentava, si tinguera que fer alguna situació de millora d'un àmbit que jo personalment desconec, que no fora de l'escola, jo li preguntaria a algú que treballa en aquest àmbit, perquè jo no sóc qui per a veure com organitzar qualsevol situació d'una obra o d'un bar o de no sé què, que no me sé. Jo me sé este trosset i en este cas vos convide i estem oberts a qualsevol situació de millora que puguem compartir entre tots. Per mi havia acabat la meva intervenció. Moltes gràcies, senyor Moreno. Ara el torn dels grups parlamentaris té la paraula Marga Sanz, del Grupo Parlamentario de Esquerra Unida. Sí, muchas gracias, señor Moreno. Yo creo que usted ha hecho su ponencia, es una ponencia yo creo que muy enriquecedora, sobre todo porque cuenta mucho la experiencia que se tiene con niños y niñas que vienen que vienen de otros países y el éxito que han tenido de integración con la inmersión, con el programa de inmersión. Por lo tanto, a mí me gustaría que dentro de todo la exposición que usted ha hecho nos pudiera valorar los resultados académicos y la evaluación que hacen de los resultados académicos y del éxito escolar de los niños en la medida que se está aplicando de un programa de inmersión. Y además teniendo y valorando que muchos de ellos, como usted ha planteado, son niños que incluso vienen con otros idiomas diferentes al castellano y que se han introducido en estos programas. A mí me parece que es un trabajo muy ilustrativo de cómo trabajar el plurilingüismo y también la integración. Por otra parte, usted ha hablado también de que el sistema, de que hay una metodología que es una metodología adecuada precisamente para desarrollar el plurilingüismo y que el plurilingüismo sea efectivo, es decir, se adquieran competencias en valenciano, en el castellano y en otro idioma que sea elegido por el alumnado. Y por las familias. Me gustaría que descendiera un poquito más a lo concreto de cómo establecer esos criterios metodológicos y qué metodología es la que ustedes están implementando, porque creo que es muy positivo que usted ha hecho referencia a las universidades, ha hecho referencia a unas orientaciones que científicamente están establecidas por las universidades, y a mí me gustaría que usted concretara más ese aspecto que me parece sumamente ilustrativo. Yo comparto con usted que el profesorado no son recursos, efectivamente. El profesorado son personas que día a día se enfrentan con situaciones muy cambiantes y situaciones muy duras por sus condiciones de trabajo, pero también con aquello a lo que ellos quieren, en aquel medio y con aquellas personas con las que intervienen profesionalmente, y que es, en definitiva, un alumnado, son unas familias, pero sobre todo quieren obtener buenos resultados y buenos resultados académicos. Yo entiendo que trabajar con 29 niños en infantil y con 30 niños en primaria, y a veces hay colegios que tienen más todavía, es muy difícil. Y a mí me gustaría que usted nos explicara cómo trabajan las necesidades educativas especiales en clase, atendiendo también a este nivel de ratio que está explicando, y cómo eso lo integran dentro de todo el proceso de educación plurilingüe que están desarrollando. Entiendo, por otra parte, y comparto que la LOMCE es una ley que ha dejado en la marginalidad la posibilidad de integrar
no solamente de integrar en el sistema educativo las lenguas propias de las comunidades autónomas, sino además de hacerlo a voluntad del gobierno de turno que esté al frente de cada comunidad autónoma. Por lo tanto, no hay una voluntad de reconocimiento, como hace la Constitución, de las competencias lingüísticas de las comunidades autónomas y, por lo tanto, darle un rango de ley, sino que se establece pues, dentro de unos márgenes mucho más restrictivos de lo que hasta ahora se contemplaban en otras leyes. Yo entiendo que la LOMCE, desde el punto de vista de las lenguas propias, es un retroceso, significan un retroceso, y en ese sentido la LOMCE considero que es negativo para lo que sería la normalización del valenciano en el sistema educativo y el uso social que debe tener. Por otra parte, usted ha hablado del fracaso escolar, tiene mucha relación, o el éxito escolar, con los recursos que se destinen a la educación pública. Nosotros estamos viendo cómo el último, y me gustaría que lo valoraran, arreglo escolar para este año ha suprimido líneas en valenciano, ha suprimido incluso centros que se ven abocados a desaparecer y por lo tanto incluso en algunas zonas, en algunas ciudades, se suprimen los pocos colegios que hay, las líneas de pocos colegios que hay en valenciano. Es decir, eso ya nos aboca a un desierto cultural importantísimo en lo que se refiere al valenciano en el sistema educativo. Me gustaría que usted hiciera una valoración de esas medidas que se han tomado. Y por último, decir que la experiencia que usted nos ha marcado con todo lo que ha sido la experiencia de cómo se genera el centro del Secané, donde usted trabaja, y cómo ustedes lo han ido integrando dentro del sistema, haciéndolo y dignificándolo, y sobre todo haciendo posible ver que la calidad no está reñida, la calidad educativa no está reñida con la extracción social de los niños y niñas a los cuales se da la clase. Yo creo que eso es un ejemplo, y por mi parte yo felicitarle por el trabajo que están realizando. Muchas gracias. Senyor Paella, per el grup parlamentari de Compromís. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair-li al senyor Moreno que hagi estat amb nosaltres, que hagi fet l'exposició que ha fet, i en la qual en una part, bueno, en general, però en una experiència similar, m'he sentit molt identificat, perquè són moltes les escoles que en el moment de d'implantar l'ensenyament en valencià, lògicament va fer tota una tasca que anava molt més enllà del que és purament l'ensenyament en valencià, i per tant voldria començar per a veure les seves apreciacions al respecte. Vol dir, jo em centraré inicialment precisament en el que és l'ensenyament en valencià i la implantació de lo que són les línies en valencià. Què va suposar en aquell moment, per a vostè que l'ho ha viscut directament, de cara a l'alumnat? Per exemple, això ha sigut un factor d'integració de l'alumnat, sobretot en aquesta etapa darrera, en la qual han tingut una afluència de nouvinguts, de gent emigrant que venien d'altres països. Ha sigut facilitador de la integració de l'alumnat? Quines característiques ha tingut? Respecte al punt de vista de l'alumnat. Del punt de vista del professorat, si en aquestes experiències que han tingut i en aquest moment d'implantar les línies va anar per ell també tot un moviment d'innovació i experimentació pedagògica que hagi fet també, que hagi influït en les escoles com a nivell d'una millora diguem pedagògica també en tots els procediments que s'utilitzaven per a l'ensenyament. Un tercer apartat és fer relació amb el que ha dit sobre el plurilingüisme. Quins són els efectes de tindre un ensenyament en valencià i, per tant, un ensenyament que, lògicament, en una societat d'entrada ja seria bilingüe, sobre el que és l'aprenentatge de noves llengües quan aquest ensenyament s'ha produït en valencià, que és la llengua minoritzada, per tant, és molt clar, i si es fa en valencià, si té repercussions negatives en l'aprenentatge del castellà, i quan parla d'aprenentatge del castellà a nivell professional parlaria també a nivell de tots els aspectes lectoescriptors i també en la part
de conversa, la part oral, si representa alguna problemàtica en l'ensenyament les línies en valencià a l'hora de tindre també millores d'expressió en castellà o pel contrari les faciliten, així mateix com la influència que pugui tindre una bona educació bilingüe, i quan dic bilingüe lògicament en un ensenyament en la llengua minoritzada inicial, en l'aprenentatge de les terceres i posteriors llengües, si tenen alguna experiència, té coneixements, etc. Una segona part seria per la situació més bé general de l'ensenyament. Ha parlat de ràtios, efectivament la situació, tots aquests retalls han tingut efectes sobre el rendiment acadèmic dels escolars o no, simplement allò que vos diem que amb menys es fa més i això s'ha produït també. Vull dir, la ràtio és una dificultat, fins a quin extrem. Els retalls econòmics són una dificultat, fins a quin extrem. Totes aquestes circumstàncies noves, quines són? Un altre apartat dins d'aquesta situació general seria la LOMQE, sobretot també en el tractament lingüístic que imposa i el que entenem des de Compromís, que són les limitacions o problemàtica davant de l'ensenyament en valencià. També sobre altres aspectes que no són purament lingüístics, com la participació dels pares o els principis bàsics de supeditar l'ensenyament a la possible trobada posterior de treball que ho marca ja des del seu principi. Sobre el que són les línies en valencià, particularment voldria parlar també sobre el que són, si efectivament troba que hi ha hagut una reducció voluntària des de la pròpia Conselleria de les línies en valencià. Vaig a posar exemples, com per exemple, si hi ha hagut una desigualtat en el tractament, per exemple, en el pare català, per exemple, de València, que el coneixerà, on s'arriba a forçar l'anul·lació de la línia en 3 anys, de la línia de valencià, perquè alguns pares havien demanat inscriure-se en aquest centre quan molt prop d'aquest centre hi havia línies en castellà i al final se soluciona posant professorat a posta per a aquestes persones. O la situació de l'Herrero de Castelló, que és l'única, perquè se parla molt de que si en Castelló el 90% de les línies són en castellà, sí, però en la zona centre de Castelló ciutat l'únic que tenia una oferta en valencià és l'Herrero i se limita. O també en aquella selecció d'eliminació d'unitats de 3 anys a la ciutat d'Alacant, on l'ensenyament en valencià és minoritari. I per tant, agarrant-me ahir, si tenia dades del repartiment de l'ensenyament en valencià a nivell de país, però no només global, sinó també les influències que té, o les diferències, perdó, no les influències, les diferències que té a nivell de les diverses etapes educatives i sobretot també a l'abast dels diversos territoris, les diverses comarques del país, si és uniforme, si hi ha realment zones en les quals l'ensenyament en valencià no s'està produint. Per l'altra part, atenent a la part del professorat, vostè parlava de la preparació general i lingüística que tenien, que tots tenien professors, jo també parlaria en l'aplicació de la catalogació dels llocs de treball, si la catalogació dels llocs de treball ha influït, o la falta de catalogació, per exemple en secundària, ha influït en què no es pogueren dur a terme en molts casos el plan lingüístic del centre i assignatures que estaven previstes que se donaren en valencià pel plan lingüístic del centre, resulta que no es podien donar perquè el professorat... Quina influència ha tingut aquesta falta de catalogació dins del que és diguem-ne, tot el projecte d'ensenyament en valencià, que pensa que vostè, a part de l'experiència personal que ha presentat així, representant a Escola Valenciana, precisament me permetrà que jo decante molt més en aquesta línia tota la meva demanda d'informació complementària. Per a dir, acabar dient-li que m'identifique, com ha dit al principi, molt en l'experiència que vostè ha parlat, perquè l'ha viscuda en primera persona en el que és la implantació de línies, de les primeres línies, en les dificultats que podien haver i també haver subsanat i haver aconseguit que socialment s'acceptaren de manera total i on s'ha començat com una línia en valencià i una en castellà, respectant la llibertat. Al final la petició dels pares ha sigut que anàrem a una línia única perquè se veien els resultats que hi havia en la mateixa. Per la meva part res més, si pot complementar la seva informació en les preguntes que ha fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Paella. Per el grup parlamentari socialista té la paraula senyora Sarrión.
donde se tenga en cuenta el idioma de la comunidad. Sí que es cierto que las intervenciones que le han precedido a usted, como otros intervinientes en esta comisión en otros días, hablan de acuerdos o de pactos sociales y educativos. Todos se refieren a lo mismo, pero a mí me gustaría preguntarle a usted la palabra acuerdo. La palabra acuerdo yo creo que es una palabra que no tenemos que usarla muy en vano, porque hablamos del acuerdo del plurilingüismo, y ese acuerdo al final fue un decreto que su desarrollo me gustaría que usted, si pueda hoy, nos explique. Igual que esa ley, la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, que ya tiene 30 años y que todavía su desarrollo no se está llevando en el sistema educativo ni en el uso social a lo mejor como debería de llevarse o como se planteó en su momento. Existen estudios donde dicen que los alumnos que tienen conocimiento de varias lenguas, el fracaso escolar es menor o sus capacidades son mayores. Eso también me gustaría que usted, como presidente de una federación que precisamente se dedica a la defensa de la escuela pública y la de calidad, y en valenciano, sobre todo en valenciano, nos explique, porque la mejora pedagógica también pasa, como muchos dicen, por la música y por las lenguas. Eso, como director, ¿usted cree que está implantado e implementado con recursos en el sistema educativo público? Cuando hablamos del acuerdo de plurilingüismo, yo hay veces que quiero hablar de plurilingüismo, pero se me va un poco y hablo de trilingüismo, porque al fin y al cabo yo considero, o mi partido considera, que este decreto de plurilingüismo, como se está llevando a la práctica, es un trilingüismo encubierto, un trilingüismo como el que pasó en Baleares, que ya hay una sentencia contra el mismo. Y esto está afectando al sistema educativo, sobre todo en el arreglo escolar. Yo estuve leyendo unos informes de la Federació Escolar Valenciana, un mapa donde peligraban ciertas unidades en ciertas comarcas, y habían algunas comarcas que con el último arreglo escolar podían perder muchas líneas en valenciano. Esa pérdida de líneas en valenciano, pues yo iba a poner dos ejemplos. Uno era el del pare català, lo voy a dejar porque lo ha dicho ya el señor Pañella, pero sí cómo eliminan las líneas en valenciano, por ejemplo, en Ontinyent. El Bonavista y el Martínez Valls son dos unidades que han suprimido la línea en valenciano, aunque se siga diciendo desde la administración, desde la consellería, que las líneas en valenciano van aumentando. ¿Ustedes tendrán algún estudio, tendrán algún informe sobre la reducción de esas líneas en valenciano? Y también cuando hablamos de la escuela rural, los centros rurales agrupados, allí no hay líneas. ¿De qué forma se implanta el plurilingüismo en estos centros rurales agrupados con una itinerancia de profesorado? Y para terminar, o para la segunda parte de mi intervención, ya no me voy a dedicar solo a la lengua. Voy a hablar también de su vertiente de director de un centro público. Las ratios. Usted ha dicho que le gustaría que fuésemos a estar en un aula de 3 años con 29 alumnos. Yo acepto la invitación, solo por ver cómo los docentes están bregando día a día por educar y enseñar, las dos cosas, a esos alumnos. Aquí hablamos de que esas ratios pueden ser más o menos importantes. Nosotros creemos que sí, que van a condicionar las ratios lo que luego es un mayor éxito o fracaso en el sistema educativo. Eso aparejado de otras muchas cosas, como son los recortes en docentes, la gran cantidad de interinos o las clases de 45 minutos. Y sí que me gustaría pues que usted nos dijese, ya que ha puesto el ejemplo de su centro, pues hablemos de plantillas. Unas plantillas estables pueden hacer un seguimiento mejor del alumnado del centro. Unas plantillas complementarias pueden mejorar determinadas carencias o pueden ayudar en los centros donde hay alumnos con necesidades educativas especiales. Una participación democrática en el centro puede mejorar el funcionamiento del centro, como también creemos que lo pueden mejorar planes de choque. ¿Cómo están funcionando en estos momentos el contrato programa, el plan PROA, plan de atención a la diversidad? ¿Tienen los recursos materiales y económicos
adecuados, nos quedamos cortos porque mi grupo siempre está a la hora de los presupuestos, si estamos ya a la vuelta de la esquina de los de 2015, pues exigiendo una mayor dotación para estos programas, una mayor dotación para el gasto de funcionamiento de los centros. Y también ya, y esto sí que es para finalizar, pues el inicio de curso. Como usted ha visto, o ha vivido, mejor dicho, el inicio de curso y el traslado de los exámenes de septiembre a julio. Y por mi parte nada más, solo que pues agradecerle su participación y darle la enhorabuena porque aunque el valenciano no lo practiquemos algunos demasiado, como es mi caso, pues creo que sí que el tema de les trobades d'escoles en valencià són un èxit, allà on es fan, i que any rere any pues, és molta més la gent que acudís a aquestes activitats que des de la Federació d'Escoles Valencianes fan. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Sarrión. I per el grup parlamentari popular té la paraula la senyora Parra. Moltes gràcies i donar-li la benvinguda i coincidir totalment amb vostè que el que centres educatius representats en totes facetes, pares, alumnes i com no vostès, les docents i equip directiu, sense cap dubte la seva opinió millora el que és la gestió, la política que ha de néixer de qualsevol administració i sobretot serveix per a enriquir. Dit lo qual, sí que volguera fer uns apunts que, donat la seva intervenció, sí que volguera puntualitzar certes discrepàncies, en tot el meu respecte, i és quan vostè fa una al·lusió a que l'escola de qualitat de la Comunitat Valenciana ha de ser pública i en valencià i, evidentment, això ho té molt clar el que és el Consell, perquè aposta per l'educació pública, fins a l'extrem que és evident tot l'increment de les inversions que s'han fet pressupostàriament any darrere any demostra quina és la política del Consell Valencià, de la Generalitat, i òbviament no cal recordar perquè és obvi que és sanitat, que és serveis socials i, com no, educació. Evidentment, vostè ha fet una al·lusió al que és la importància de l'equip humà, que nosaltres reconeixem i valorem i posem en valor. L'equip humà de centres d'educació primària, secundària i la universitat és fonamental per a poder completar aquesta formació que mereixen els nostres alumnes. La importància també de la inversió i, com no, també la importància de donar a les nostres senyes d'identitat, a la nostra cultura, a les nostres tradicions, la nostra llengua, la importància que cal dins dels centres educatius. I precisament en aquests pilars fonamentals és on actua la Generalitat Valenciana, el govern d'Alberto Fabra, i he de dir que, evidentment, vostè que diu la inversió de la Comunitat Valenciana es pot detraure perquè va a altres tipus de col·leges o centres, des de luego nosaltres no refendrem aquesta al·lusió seva per la senzilla raó que cal reconèixer la veritat. I les dades estan ahí i són incontestables. La Comunitat Valenciana destina per damunt de la mitjana d'Espanya, d'altres comunitats, la inversió en educació. I des d'ací preguem un respecte per als pares, per a les famílies, que avui també han tingut l'oportunitat d'expressar-se ací en antelació a vostès, que lluiten per un dret d'elecció. Són els pares, són les famílies qui elegeixen voluntàriament on volen estudiar. I des d'ací, des del Grup Popular, des de la Generalitat, des de la Conselleria d'Educació, demanem respecte per a aquestes mils de persones valencianes que opten per una educació privada o bé concertada i mereixen
el màxim respecte de tots nosaltres, també de vostès, i n'hi ha voltes que aquest respecte de veres que el tirem en falta perquè és que brilla per la seva ausència. No entenem aquest atac frontal i continu a uns pares que avui ens han il·lustrat quines són les seues problemàtiques, que enriqueixen també l'educació, com està fent-lo vostè ara en les seues aportacions, i que ho han deixat molt clar, estan dispostos a pagar de la seva butxaca perquè estan conformes en fer-los. Però això Señora no Parra, resta... yo solo recordarle que esta es una comisión de estudio, simplemente. Sí, Gracias. Vale, estoy hablando de la intervención que ha precedido y que vamos todos en la misma línea. A lo mejor a la presidenta no le gusta lo que le estoy diciendo, pero tengo que defender la política que a lo mejor ustedes atacan. A Soles li recorde el tarannà d'esta comissió, a Soles simplement això. Si em deixa això. continuar, senyora presidenta, dit aquest esforç d'inversió que fa la Generalitat Valenciana, que és superior a la mitjana d'altres comunitats, que la mitjana està sobre un 22 i nosaltres superem el 24%, està clar quina és la política del Consell. Respecte a l'equip humà, va destinat sobretot als alumnes, i la realitat és la que és que hem augmentat el número d'alumnat enguany, i això ha anat acompassat per l'increment de la plantilla de docents. S'han augmentat en més de 345 docents, i respecte a el plurilingüisme, que vostè també ha fet una important referència, dir-li que, mire, la prova de la seva escola, la prova de la encomiable tasca que vostè desenvolupa en el seu centre, demostra l'interès de la Generalitat per un ensenyament de qualitat i en valencià dels nostres centres, que així es fa en tots. I és més, és que el valencià és obligatori bé en una escola privada, concertada o pública. I l'exemple de vostè i el centre que vostè representa és un exemple també de la política lingüística del Partit Popular que governa la Generalitat. I vaig a dir-li més, és que s'ha donat un pas endavant, és que volem anar més allà lluny de lo que és el plurilingüisme, i evidentment, i així s'ha fet al·lusió, volem apostar per una escola trilingüe, perquè no volem quedar-nos en el castellà i el valencià, perquè avui l'experiència i el mercat ens diu que els alumnes que no dominen una llengua estrangera majoritària com puga ser l'anglès està abocat al fracàs. Avui no val dir estudie i tinc una llicenciatura, un grau, una diplomatura. No, avui has de saber anglès, i això és una evidència, i això és el que reclama els pares, això és el que reclamen les famílies, el mercat laboral. Quan més preparació, més formació, més eixida tindràs en el camp de l'ocupació, i això es busca. I s'ha de reconèixer, i nosaltres el fem, quina és la política, que han donat un pas endavant, i que donar aquest pas endavant no és un pas endarrere, com vostès volen vestir-lo, no, és posar en el mercat educatiu la demanda que avui s'exigeix, i és el plurilingüisme, i per això també dir que s'ha invertit en el que és centres, dir-li que s'han passat en guany mateixa d'eixa aposta que va incrementant-se anualment en 57 nous centres, per la qual avui per avui n'hi ha 413 col·legis en aquest curs que tenen el plurilingüístic, que demostra que és una realitat en la comunitat. I en aquests tres pilars fonamentals, que és inversió, que és equip humà, que des de luego estem orgullosos de la preparació que vostès tenen i que preparen en eixa il·lusió als nostres fills, dir-li també
que vull ressaltar, per a que em conteste, si fora tan amable, lo següent. Creu, per aquesta al·lusió que vostè ha fet de que la inversió no va a l'escola pública, que n'hi ha un sol alumne de la Comunitat Valenciana que si elegeix una educació pública no puga optar? S'ha quedat algú excluït d'aquesta educació pública? Una altra pregunta que li dic és si considera aquest 24%, segurament no serà suficient, però si considera, donat la mitjana d'altres comunitats, que estem en aquesta comunitat per damunt d'altres comunitats, com pugui ser Catalunya, com pugui ser infinitats, per damunt d'aquesta mitjana en inversió, sí o no, si estem per damunt. I per l'últim, dir-li si n'hi ha un col·legi, centre, primària o secundària o institut que no se li ensenyi el valencià a un sol alumne dins de la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies. No sé si podré contestar a totes les al·lusions o preguntes que heu fet, perquè són diverses, igual me canvia i estic contestant a tots alhora, no sé. Vaig a matisar dues cosetes. Una, Escola Valenciana, a la qual així jo he vingut en nom d'Escola Valenciana, no com a mestre, estem per el plurilingüisme. Si vosaltres accepteu totes les llengües. El que passa és que els estudis que fan les unitats d'educació multilingüe i l'últim mes de febrer passat de la senyora Laura Portolés de la unitat d'educació multilingüe de Castelló, Jaume I, al qual no li han fet cap publicitat, diu que els alumnes que estudien en valencià tenen un 11% de capacitat més alta respecte als que estudien en castellà en quant a aprenentatge. Això estic contestant a tots i per igual, no vaig a mirar a ningú exactament, però vull dir que dona igual. 11% per dalt de la mitjana respecte als altres, però a més, no solament en el tema de llengües, sinó també el 13% respecte a les altres matèries, a la qual cosa aquest estudi està ahí, però ningú li fa publicitat. Una, ja diguem que estem per el plurilingüisme, clar que sí, estaguérem nosaltres festejant en conselleria per a poder fer el que vàrem fer en aquell moment, per a que com a mínim la paraula immersió apareguera en algun punt, però no res més, perquè això va ser en el 2012, en gener del 2013 ens vàrem fer un projecte lingüístic de centre, el qual ara, no sé on està, perquè ara estem votant-se-ho tot la normativa, perquè s'ha aplicat la LOMCE i diu que l'altre això va davant. Doncs com juguem, doncs juguem. Després n'hi ha un altre que és el tema, havíem comentat, el tema de pública concertada. Nosaltres no estem fent una batalla ni una lluita de la pública contra la concertada, no, el que estem dient és que quan tu no té una empresa, que l'altre senyor que ha estat així ha fet el símil de l'empresa, uno té una empresa, defensa la seva empresa. El que passa és que així no se creguem l'empresa que tenim. L'empresa que tenim és l'escola pública i ha de garantir escola pública en tots els pobles, sí o sí, igual que tenen una carretera per arribar al poble. I ha de garantir, sí o sí, ensenyament en valencià. I sí senyora Parra, sí que n'hi ha alumnes que s'han quedat fora d'ensenyament en valencià. I estem pleitejats i estem en això. I en aquesta desigualtat de condicions resulta que el pare català, per a que s'arregle com siga, i perquè li ha pegat la bola per ahir a qui li dóna la gana, resulta que tenen un professor, com no tenim recursos, un professor costa 30.000 euros a l'any, per ahí va. Aleshores, no passa res. Un professor per a 2 xiquets en 4 anys en castellà, cap problema. I un altre professor igualment, però el pare català en 3 anys també, en un número semblant de xiquets. Bé, tenim diners per algunes coses i per altres no, no passa res, està ahí. Aleshores, no estem en contra de l'escola concertada ni estem en contra del plurilingüisme, però a l'escola concertada hi haurà que preguntar-li de quan en quan, i si voleu se quedeu allà, per a qui vulgui governar d'ací quan siga. Pregunteu-lo si volen ser pública o concertada. Pregunteu-lo seu, potser volen passar a la xarxa pública. Perquè resulta que una escola pública, quan digueu que se gastem 24%, i és molt cert segurament respecte a altres comunitats autònomes, que jo no m'ho sé això perquè jo no treballo d'això, el que estem dient és que aquest percentatge n'hi ha molt que s'inverteix en l'escola concertada i poc en l'escola pública percentualment. Aquestes dades volguérem que les taguereu i que les explicareu. Però dona igual. En aquesta mateixa línia, simplement, una escola pública no cobra res i una escola concertada
pregunteu que alguna cosa cobra i té totes les subvencions corresponents. I ara ja me vaig a canviar. Senyora Marga Sant, les proves diagnòstiques, que no se les creguem, perquè haurien de ser externes, podeu comprovar-ho. Mira, a l'escola on jo treballo, que ha passat tot ja casuística, ara ja han així les proves diagnòstiques i així el resultat. Ja podeu veure com està el rànquing i això que diuen. Però això no és la situació, pareix que és una lluita. Bueno, doncs estan ahí, sí que se veuen. El programa d'èxit, el programa d'immersió lingüística és el programa d'excel·lència. I això està demostrat en el que diuen les unitats d'educació multilingüe. És el programa d'èxit perquè a la migració la cull com toca, perquè fa una implantació sistemàtica de la llengua en una adaptació progressiva, que se diu un pla d'acollida. I això és un sistema de compensatòria que en un moment donat, en la reducció de plantilles i en les retallades, desaparegué. No és que no estiga, és que tens que espavilar per a sol·licitar-ho. O sigui, cada escola, cada any, ha d'inventar-se el que siga per entrar a qualsevol d'aquests programes que heu comentat, per a veure si puc acollir-me a això per a que me caiga un altre mestre que me van retallar l'any passat, a veure si aconseguirem. I els recursos econòmics, vull dir que això. Aleshores, i la metodologia, comentàvem, senyora Marga Sanz, respecte a la metodologia, que diríem que la metodologia és la d'immersió, principalment, i és la que dona el resultat, perquè un alumne s'immersa en aquesta llengua en valencià perquè no estem dient que no aprenga anglès, és que ha d'entrar, és que el que està molt present és el castellà, és que el castellà no és que s'obre, el castellà el tenim dominat, i el castellà, quan tingui que implantar a nivell, formal dins de l'aula, hem de consolidar primer el valencià i hem de tindre la presència del castellà. Senyora Parra, hem de tindre la presència del castellà, però de l'anglès també. Igual resulta que hem de plantejar-se que l'escola ha de tindre valencià i anglès i el castellà ha de frenar-se un poquet fins que arribi un moment en què se consoliden les altres. I això, nosaltres en algunes escoles, com això ens ho permet la metodologia, podem fer-ho si el cronograma de les hores i sessions que ens marca la conselleria l'hem de complir, evidentment. Aleshores, en aquest tros estem en això. El professorat, respecte a necessitats, els que ajuden els xiquets que necessiten més reforços, necessitats educatives especials, tenim la persona de pedagogia terapèutica i l'audició de llenguatge. Però de vegades, en algunes escoles, això falta perquè no s'ha mantingut la plantilla. Això és un trosset que queda ahí, que hi ha que revisar-ho bé. En el tema de l'arranjament escolar, les línies en valencià han estat fortament tocades, clar. Si nosaltres diguem que actualment, quan el senyor Panyella me preguntava sobre les dades de conselleria, no les tenim les dades de conselleria, nosaltres no som conselleria, és que no les facilita. No és que no les facilite, és que les tenia que publicitar, haurien d'estar allà a la llum, transparents, tenien que estar penjades en la pàgina web i dir, tants centres fan això, tants centres fan allò, i els recursos que donem són estos. El percentatge que jo estic dient, igual estic equivocat, però claro, poseu-lo bé, que el traguen a la llum, que diguen en què seu gastem aquests diners, i aquests 24,1% que digueu, a veure, compteu-ho bé on estan. Però el tema del valencià, 33% és la mitjana de l'alumnat que pot escolaritzar-se en valencià de tota la ciutadania d'ací, d'aquest país valencià. Tota la ciutadania, això, 33%, que està concentrat en la pública, perquè només el 4% està concentrat en la concertada. 4% de les concertades donen ensenyament en valencià quan estem parlant de lectoescriptura en valencià. No estem parlant de res més, estem parlant de començar la lectoescriptura en valencià, línia en valencià. No vol dir que no se doni. La pregunta que feia vostè, perquè si n'hi ha algú que no li ensenya en valencià, no estem parlant d'això. Nosaltres volem el millor per als nostres xiquets. Igual que si tinguérem un problema de malaltia i volguérem que ens posaren la millor medicació, jo no sóc especialista i vull que me posen la millor medicació. Doncs així, als ciutadans ens hem d'oferir el millor programa per a que els alumnes, quan acaben, dominen bé. I quan vulguin vostès, les proves diagnòstiques que fan, les fan en valencià o les fan en castellà. No. Això no és la situació. La situació és fer-les en valencià i en castellà i en anglès. I veurem on estan les llengües. I veuríem que els resultats, clar, no interessa treure-les aquestes proves, que ja se feren en el seu moment, estan guardadetes en l'any 98 o 99, no recorde, en la hemeroteca de les províncies tenen vostès els resultats. Mira si tragué les províncies. En aquest moment, el que estem dient és que aquest percentatge d'alumnes que poden participar d'ensenyament en valencià, aquests dominen el valencià i el castellà. I són bilingües quan acaben, i després se faran trilingües, perquè diu, els estudis, com ha dit així la senyora Portolés, els estudis demostren que aquests alumnes que han estudiat en valencià tenen més facilitat per a la introducció d'una altra llengua estrangera, que no està en el seu mapa lingüístic familiar, que és l'anglès en aquest cas. En l'altre cas és que
els altres alumnes no poden participar d'això. Però aquest 33% està en desequilibri, perquè això se pot donar com a mitjana, i a Castelló pot ser que estigui més alt, perquè allí ha hagut més sensibilitat i perquè la situació del context d'allí ha donat això. Però si se n'anem, n'hi ha uns quants punts negres, i els punts negres són València ciutat, Castelló ciutat, Alacant i Elx. Vol dir, allí l'oferta és mínima respecte a lo que pertocaria. Per tant, no poden escolaritzar-se en valencià tots els que vulguin. Això és una altra qüestió. El valencià està... Si l'alumne està integrat en valencià, sí, perquè en les escoles fem un pla d'acollida, que és el que treballem per a poder aconseguir que l'alumne... A veure, per aprendre les llengües s'aprenen quan s'utilitzen, però a un xiquet no pots imposar-li una llengua. A un xiquet li has de fer que veig que aquesta llengua és bonica, que li agrada i tal, però per a això hem de respectar la seva també. I en les escoles, el primer que hi ha que fer és, potser de tots els ciutadans que tenim dins d'aquesta escola, les llengües les tenim que, si no les coneguem, com a mínim, tindre alguna paraula en algun lloc o saludar-los d'alguna forma, o sigui, tindre present que tenim diferents nacionalitats en aquesta escola. Ells se senten acollits, estan a gust, i nosaltres els ensenyem el tret d'identitat tan important que és el valencià. Però no perquè no aprenguen anglès, sinó perquè començant pel valencià se dominen les altres llengües. I a més, això ho tenim demostrat, que n'hi ha alumnes que començant en valencià després són plurilingües. Però vos torno a repetir que el sentiment és que estem deixant orfes d'aprendre valencià a alguns alumnes, d'aprendre adequadament i d'aconseguir el nivell que pertoca, és el que hi hauria que dir. Quan comentàvem de quines coses, la sensibilitat que tenim per el tema de valencià, jo comentava la de Lledús, clar que té aquests anys, però si el govern actual aposta per l'escola pública i vol fer això, el que hauria de fer és, tenia que fer moltes coses, però no tenim ningú mitjà de comunicació en valencià. Tancar el Canal 9 no és una solució, no tenim cap referent per a que sí que ells vegin que és important això. I si me'n vaig a l'altre vessant, qualsevol mediàtic de vostès, quan apareixen en les televisions i apareixen qualsevol, quin és l'ús que fan important de la llengua? Hi ha alumnes de secundària que li pregunten al seu mestre, mestre, per a què m'ensenyes valencià? Si no sé per a què. Vull dir, no li dona la transcendència ni la importància que té respecte a l'altra llengua. Això és una cosa. I a més han tancat 5 escoles públiques directament. Sí que les han tancat perquè han considerat que ahir no feia falta. És un criteri, però nosaltres pensem que no. En quant als docents, segons els sindicats, que ara van a fer eleccions en desembre, el número de censats de l'altra vegada a ara ha baixat 5.000. No sé com està això de les plantilles, però ha baixat. En quant millor nota, així n'hi ha moltes coses que vostès m'han dit, ja no sé quina és la que he contestat i la que no. Sí, en el cas de la... Quan diguem això és que n'hi ha una frase que nosaltres la tenim i jo me la crec. Vos acaba de contar el tema, el símil a nivell mèdic. Ara vos conté un a nivell d'empresa. Jo tinc un bar així i funciona de categoria. Com funciona de categoria, li vaig a contratar a aquest senyor un altre, li vaig a fer una franquícia en el bar del cantó. Però si vaig en els clients, ja no estaràs en aquest bar, me quedaré jo el meu. I tindré el meu obert. Els altres no, tancaré l'altre. D'acord? Aleshores, ara me'n vaig a Ontinyent. No sé qui ha dit Ontinyent. Ontinyent ha baixat la demanda de la concertada. Penseu que li han reduït unitats a la concertada? No, han reduït a la pública. Doncs si resulta que havia baixat la demanda, doncs com quedem així? Aleshores, en quina partida estem? Quina és la nostra empresa? No és que vulguem deixar de costat als milers d'alumnes que representa aquest senyor que se n'acaba d'anar. No, volem que tinguin això. Però si us preguntem a aquests alumnes, a aquestes escoles, igual seria factible dir-los passeu a la xarxa pública i juguem tots a una i tinguem tots els mateixos recursos. És que jo a Catarroja ho patisc això. A Catarroja en el mapa escolar li han concertat unitats a la Rodé, que és l'escola concertada d'allí, dura i gran, i que s'ha papat una escola pública, que ja no cal que la fem. I, clar, en aquesta línia, tranquil·lament podem dir, i ara ja no tenim barracons, s'estalviem barracons, i per tant hem eliminat el percentatge de barracons, o d'aules prefabricades, per dir-ho millor, i a continuació no cal que construïm. Doncs en això estem. Aleshores, jo, com a conclusió, perquè, clar, així vosaltres podem estar així fins a l'hora de sopar, però no seria el cas. Aleshores, la situació és que per a nosaltres, segons els especialistes en llengües, que torno a repetir, Unitat d'Educació Multilingüe, la doctora Laura Portolés, l'estudi que ha fet,
demostren i diuen de sempre que l'escola que funciona és la d'ensenyament en valencià i la metodologia d'immersió. Doncs anem a veure això com ho fem. Ja sabem que això no se fa d'avui per demà i ja sabem que no podem enfrontar-se a totes les persones, ni podem canviar el sistema, ni podem ara ficar-les totes les escoles públiques, però haurien d'anar caminant cap allà. I en el tema del fracàs, simplement és atendre el que cada centre suggerisca. Si la inspecció educativa, en contra de ser, moltes vegades, massa fiscalitzadora i burocràtica, fora un poquet de contacte directe amb les persones i dir, bueno, així que te fa falta. Tu per a ta casa com ho faries? Quan ve l'electricista a arreglar no sé què, tu com ho faries per a ta casa? Doncs així fes-ho igual. Com vols que fem aquesta escola? Com vols que funcioni aquesta escola? Dis-nos-ho. Qualsevol cosa que no vos hagi contestat, disculpeu-me, però mos doneu el correu i els nostres companys de comunicació vos fan arribar la pregunta que mos feu. Però de veritat que les dades no les tenim en cert, perquè són totes estadístiques i números que traguem d'ací d'allà, a peu de comarca, perquè tenim persones que ens fan aquestes indagacions, però la conselleria no les facilita directament i les hem preguntat moltes vegades. Aleshores, clar, si el programa d'incorporació progressiva del seu moment haguera tirat endavant i l'hagueren consensuat i l'hagueren cuidat com tocava, ara no estaríem així en aquest tema. Haguera millorat el sistema, perquè aquest programa haguera anat avançant fins a un programa d'ensenyament en valencià. Doncs a veure com ho fem. Estem oberts a el que vulgueu connectar-nos en nosaltres, mos digueu els correus, la senyora presidenta mos es passa i vos fem arribar el que necessiteu. Moltíssimes gràcies, Vicent Moreno, per la teva intervenció, que de segur serà tingut en compte en les conclusions d'esta comissió que te farem a plegar en el segon moment. Quedem una cosa, jo li he proposat, la mesa d'esta comissió li proposa al senyor Panyella i està d'acord en prolongar la data per a presentar les conclusions dels grups parlamentaris per al 24 de novembre. Si no n'hi ha problema ho deixem per aquesta data, d'acord? Bueno, doncs moltes gràcies i fins la pròxima. Gràcies. Complicat d'entendre des de fora. Nosaltres estem intentant que la nostra escola, des de l'any 77, 1977, que se va crear l'escola, estem intentant treure-la de la marginalitat i treure-la del fracàs escolar, que en aquell moment ho era, en l'escola aquella. Jo vaig començar a treballar en l'any 85 en aquesta escola. En l'any 77 es va obrir aquesta escola i com no hi havia consell escolar municipal, ara me passa a la trajectòria concreta d'escola. Estic mirant el rellotge, si me passa. En aquell moment sols hi havia dues escoles públiques a Catarroja. Catarroja té uns 28.000 habitants, ara té 5 escoles públiques, 3 concertades, un institut públic, un concertat. Bé, el mapa escolar de Catarroja divers, no cal entrar en això, que també parlaríem. En aquell moment hi havia dues escoles públiques. I les dues escoles públiques, quan van obrir l'escola nova al mig del camp, perquè algú va cedir els terrenys allà al mig del camp, que no hi havia cap edificació, les dues directores de les escoles públiques van decidir que allí anaven a anar estos i estos i estos. Ja sabeu el que vol dir, no? Triaets, perquè com elles anaven a quedar en l'escola bona, doncs anaven a quedar-se els millors alumnes. I l'escola on jo treballo començà sent una escola marginal i una escola selectiva dels alumnes més dolents que hi havia en aquest moment en el sistema educatiu d'aquesta localitat. Alumnes que van ser especialment conflictius i que alguns han anat a l'hotel i sé que de vegades s'envien a les persones que se porten mal. Tot l'ensenyament era en castellà, fins que no estava la llei d'ús, com sabeu. La llei d'ús en l'any 83, ja sabeu la llei d'ús que va ser aprovada i ahir no s'entén el que vaig a dir ara, no s'entén per què passa tot això que estem parlant del valencià. O sigui, s'aprova per cap vot en contra, estem tots d'acord i continuem tragant-li traca cada vegada que parlem del valencià. I ara continuem, perquè com anem cara a eleccions, doncs ahí estem. En la llei d'ús de l'any 83, nosaltres, les escoles públiques, algunes concertades cooperatives varen començar ja a fer ensenyament en valencià sense la llei d'ús i demanaven permís al Ministeri d'Educació per a poder donar classes en valencià. I ahí teniu les cooperatives. Nosaltres, en algunes escoles, que és de l'escola d'avantguarda cap a la qual volem avançar. Totes les coses que vaig a dir segurament no estan inventades, però vostès com a polítics pot ser que estiguen al corrent o no, però els que saben d'ensenyament i d'escola sí que saben que això està ahí. I no són coses noves d'ara, són de fa molts anys, del 60 podem parlar i del 70. Aquesta llei deixa orfe la participació democràtica dins dels centres, una qüestió importantíssima, i se tenen que passar totes les coses dins. Per a conformar les línies bàsiques de treball i millora, nosaltres volem argumentar unes conclusions que vàrem fer en el 5è Congrés d'Escola Valenciana, que va ser especificades en l'any 2013.
i que no han caducat. Són del 2013 i estan vigents. El títol d'aquest congrés, ho dia clarament, diu l'Escola Valenciana, un model de qualitat més enllà del plurilingüisme. Amb aquest imperatiu de la LOMCE i les retallades és impossible abordar el que nosaltres allí plantejàvem. La millora del rendiment escolar s'aconsegueix amb un sistema educatiu plurilingüe real, i això hi ha que fer-li cas als que saben d'això. Saben les universitats, i en concret saben les unitats d'educació plurilingüe de les universitats d'Alacant, de València i de la Jaume I, de Castelló, que estan conformades per acadèmics i per experts de prestigi que estan preparats en aquesta matèria i, per tant, haurien d'escoltar-los. La Conselleria d'Educació i el govern valencià haurien d'escoltar el que ells suggereixen. Cal fer un reenfocament profund per al professorat, que els docents interioritzen que tots els ensenyants valencians són professorat de llengües i no hi ha assignatures de llengües i prou. Una llengua s'aprèn quan s'utilitza, però com és una llengua de transmissió de coneixements en qualsevol matèria, això fa que el professorat de matemàtiques, el professorat de música, el professorat d'educació física també estan ensenyant llengua, per tant han d'estar suficientment capacitats. Capacitats lingüísticament, també el requisit corresponent, que això ho tenim clar que està fet en primària i ho tenim de fa molt de temps, i que sí que hem de dir que la consellera Català en el seu moment va a... Bueno, donem pas i li agraïm la presència i la seva intervenció a Vicent Moreno i Beisauli, president d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua, que serà l'última compareixença d'esta comissió d'estudi d'esta legislatura. Donem la paraula i les gràcies per la presència. Molt bon dia, moltes gràcies. En primer lloc, jo en nom d'Escola Valenciana vull agrair que ens hàgiu convidat així vostès a aquesta compareixença perquè segurament que alguna coseta podem ajudar a millorar, no? Aquesta és la intenció. Bé, nosaltres volem exposar una sèrie de consideracions sobre el rendiment escolar, que és la pregunta, però segurament que alguna coseta més deixarem caure. Com a president d'Escola Valenciana, jo vos dic que soc mestre, en aquest cas soc un director d'una escola pública i en valencià, i són dos conceptes, pública i en valencià, i això entra en el tema d'escola de qualitat. I les aportacions intentaré que siguin el més concises i clares a partir de la meva experiència com a mestre, perquè el càrrec que ocupe és conjuntural de l'entitat, no? N'hi ha qui se'n va a passejar, n'hi ha qui fa escola fora de l'horari escolar. Les meves argumentacions m'agradaria explicitar que l'aplicació de la LOMCE al nostre sistema educatiu mitjançant el decret de currículum de primària, al qual hem presentat un contenciós administratiu de part d'Escola Valenciana, que ha estat aprovat aquest estiu, això ja comença seguint la primera pedreta que entrebanca encara més l'objectiu de millora del rendiment escolar. La LOMCE, en aquest cas, frena en sec l'objectiu d'aconseguir alumnat plurilingüe que domine en igualtat de condicions les dues llengües oficials i tinga una millor competència en una tercera llengua com és tan important com l'anglès. El plurilingüisme que està aplicant-se no és un plurilingüisme real, i això vos ho dic en sinceritat des de l'escola que estic treballant. Aquesta llei empobreix i fonamenta la desaparició de la democràcia participativa dels centres, la potenciació de les comunitats d'aprenentatge i de les metodologies d'ensenyament pròpies. Els alumnes estaran contents, que és el que volem, que estiguen feliços quan estan estudiant. El personal docent no són recursos, són persones i són professionals. N'hi ha molta gent que no ho contempla així i, per tant, de vegades les paraules no s'utilitzen correctament i afecta a la persona. N'hi ha gent molt capacitada per a poder ensenyar als xiquets a reflexionar, a crear, a construir, a participar i a decidir. Són persones que en el seu dia a dia fan el seu treball, no d'una forma robòtica, sinó atenent a les necessitats d'aprenentatge d'un alumnat divers. Els recursos són materials i el professorat és un conjunt de persones que formen un equip humà, al qual cal respectar i facilitar-li les eines necessàries per aconseguir entre totes i tots una bona feina educativa. El respecte a la dignitat de les persones que s'esforcen per dur endavant la seva tasca a l'aula és fonamental, com també és fonamental l'ampliació de docents de reforç i la disminució de les ràtios per aula a tots els nivells educatius. O sigui, en el tema de les retallades i el que estàvem parlant abans en l'altra intervenció dels contractes de programa, etc., de vegades se perd plantilla i això repercuteix en no poder atendre adequadament als alumnes que tenen necessitats educatives especials. Això és el que sol passar. Això és un marc teòric que volíem plantejar-vos i ara passaré a explicar-vos la realitat a peu d'escola.
A peu d'escola que posaré un exemple. Em basaré en l'experiència que tinc jo com a mestre. Jo duc 36 anys treballant de mestre i en aquest cas en l'escola on treballe duc 30 anys. Farà el setembre que ve. Fa 29 per a ser exactes ara, en aquest moment. I aquesta escola que jo me l'estime com una més perquè passes allí més hores que de vegades a casa, com a director i com a mestre d'escola que soc de l'escola Jaume I el Conqueridor, a la qual esteu convidats a vindre i ara després concretarem el que vulgueu per a fer una visita guiada, però que m'agradaria que poguereu participar d'estar dins d'una aula de 29 xiquets de 3 anys, que són els que tenim de ràtio, de 3 anys sols un matí, per a veure què vol dir això en directe, perquè això és un poquet provar la capacitació lingüística de secundària, això també està ahí, no hi ha que escoltar-ho. El que sí que hi ha que tindre clar és que aquests professors, a part de tenir aquesta capacitació, haurien d'estar sensibilitzats en que les arrels del nostre territori i del nostre país, el valencià és un tret importantíssim, i això ho tenen que tindre no perquè ho hagin de transmetre a Xina, sinó perquè a més de transmetre el coneixement han de transmetre l'estima per la llengua. La millora del rendiment escolar també s'aconsegueix amb una inversió real en les TIC, eines imprescindibles per a estar enxarxats, que és el que en aquest moment, en aquesta època, ens pertoca. Intentar donar solució a les retallades en qualitat educativa. Les TIC a l'ensenyament esdevenen canals d'intercanvi d'experiències educatives, innovadores i instruments per a treballar noves formes de desenvolupament del coneixement de l'aprenentatge. És el moment de la reflexió, de com les nostres pràctiques van a millorar l'ensenyament i com l'organització dels centres va propiciar-ho. Front a aquesta burocratització que de vegades ens marquen, necessitem aplicar els nostres postulats des de dins, i això vol dir, dins de l'escola, veure les metodologies i els debats que se produïsquen intercanviant les millores que se fan en certes escoles i enriquir-nos mútuament uns als altres. Cal concebre el temps escolar de forma diferent i això se contradiu amb l'aplicació de la LOMCE que ens marca sessions de 45 minuts, que això en primària, que és on jo treballo, en primària i en infantil, això és inconcebible i és un desficaci, molt clar, un desficaci perquè això no funciona i se fa el que se pot, però no és el que voldríem per a millorar. Aleshores, aquest apartat està ahí. A partir d'ahí, el personal docent hem de considerar-lo, perquè, a veure, el més important en esta societat és, per a nosaltres, pensem que és l'educació, la sanitat i la democràcia, però viva la democràcia. En aquest cas, el personal docent hem de cuidar-lo bé, perquè resulta que si el personal està content